In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. Ho hem aconseguit! Ha sigut esfereïdor. Bon Halloween a tothom! Em penso que ens ha quedat més espantós que mai. Gràcies per la vostra col·laboració. I ara, Jack, gràcies a tu. Sense el teu lideratge i la teva... No es mereixen, batlle. Ets més viu que l'arna, noi! Ets un malson fet realitat, Jack. A mi m'has fet posar la pell de gallina. La pell, només. A mi m'han sortit plomes i tot. Ja m'ha passat l'efecte de la vella dona que m'has fet veure, Sally. Deixa'm anar. No et convenen gens les emocions I fortes. tu què saps, eh? Passa cap a casa, et dic. No em dóna la gana. Torna aquí ara mateix si no vols que... Ai. Per tu supuren les nafres, per tu la carn es gangrena. Gràcies, gràcies, gràcies de debò. Ei, que encara no hem repartit els premis!